tal? Aquestes plantes que porta en Paulo serviran per crear un petit jardí al centre de la ciutat. Concretament, al bell mig d'una plaça d'aparcament que només avui està disponible per a l'ús ciutadà en el marc del Parking Day, una iniciativa que reivindica un model nou de ciutats més sostenibles. He cogido mi planta y con mucho entusiasmo me he acercado aquí porque creo que sea una iniciativa maravillosa aquí en el centro de la ciudad, dar un poquito de verde, dar un poquito de sensibilidad. La nostra intenció és fer participar a la gent del barri amb aquesta actuació i el cojardí és, li diem co perquè ha d'estar creat per la intervenció dels veïns. I la idea és que tot això al llarg del dia es vagi transformant en el jardí. Fa 10 anys que el Parking Day se celebra de manera simultània a 200 ciutats d'arreu del món. En aquesta edició, Barcelona hi participa a través de 60 entitats, les quals han convertit en petits espais verds una quarantena d'aparcaments. I el que reivindiquem és una ciutat més verda, amb menys contaminació, més saludable, una ciutat que estigui dissenyada i projectada per a les persones. Per nosaltres, que hi hagi una iniciativa ciutadana com el Parking Day, que proposa pacificar diferents espais de la ciutat de manera lúdica, cultural, reivindicativa, doncs ens sembla una iniciativa realment molt, molt positiva. Aquí en el mapa hi ha totes les places de pàrquing que hi ha i a cada plaça hauràs de fer una prova. T'animes a fer la nostra prova? A través d'una petita gincama, els ciutadans han pogut participar més activament en la iniciativa i col·laborar així en la difusió del Parking Day.